de cabra! Vinga! Vinga, vinga, tots amb mi! Abracadabra, pota de cabra! Potes de rossí, Benet ja està ací! Per ordre del bruix diví, alceu-se tranquil·lament, mireu que el vostre destí és seguir cantant-li al vent. Ja pots alçar-te, valent, perquè estic quasi segur que els efectes del conjur són positius de moment. Pot ser que ara, de repent, apareixca Ximotur tocant algun instrument. Cavallers, estic content. Doncs la tasca encomendada és ja cosa consumada. Hem complit la tradició celebrant una ambaixada que ha sigut complimentada amb tot el seu mogolló i amb la gran satisfacció que totes les batalletes, la resta de punyetes que ha portat la narració, com que són de mentiretes, no tenen repercussió. Com a última intenció, tancarem el postulat llançant una exaltació a nostre poble estimat, invocant a la unitat i buscant una manera que done per resultat viure en pau i llibertat i no en tanta petenera. Que un poble tan enfrontat és normal si no prospera. I per últim, jo volguera abraçar als meus paisans, a tota la gent festera i a molta gent forastera, siguen moros o cristians, castellans o valencians, d'Alacant o de Xixona, del Madrid, del Barcelona, europeus o americans, i si algú d'una altra zona, que no he anomenat abans, ens obri les seues mans, sempre i quan siga persona, repunyetes, què més dona? Al fi i al cap, som humans, i per química normal de la història natural, hem nascut per ser germans. Adeu, volgut personal, adeu, gent de la marina, adeu, poble en general, adeu, pàtria pegolina. No he ficat cap consejal perquè trobe que no rima. Jo sóc aquell que sublima la barra d'un mostrador per a fer-se al vostre honor un cubalibre de llima, en prou gel, que fa calor. I embriagat per l'esplendor d'esta espècie de tarima, us abraça i us anima de vosaltres, servidor, este probo trobador que us professa tanta estima. Senyor Piratemi, vol vostè pegar-li foc a la mascletà? Mustafà Cendra, trobador, mort en acte de batalla l'any 1346. No es va casar mai ni va deixar descendència reconeguda, per la qual cosa
Els nebots carnals varen muntar bon bregot per l'herència. Etiqueta. Va agafar una depressió de cavall i es va posar a règim augmentant 52 quilos i mig en canal. Es va casar als 45 anys amb un funcionari malcarat, del qual es va divorciar 2 anys després. Oli Bengala, propietari d'una gran plantació de penques borriqueres a la part fonda de la Marjal. Gaudix de 3 condenes per violació, una per tirar penques insultant al pobre llaurador i 2 denúncies per fer aigües menors a la porta del retén. Tuna Moruna. Ningú d'ells va acabar la carrera. No es tenen notícies del seu parador. Clavats en diverses bandes clandestines canten cançons subversives i pinten parets amb faltes d'ortografia. Els navelins, casats i pares de família, abandonats per Roderick, es convertiren a l'islam. Actualment són propietaris d'una botiga coneguda pel nom de Florindo y Pepito, frutos secos, golosinas, revistas y baratijas. Tonico el submís, Tonet l'inútil, aspirant a concejal, va acabar la seva vida de vedell dels jutjats, reactivant economies i matant mosques. Jorge Clarete, virtuós de la cançó protesta, va caure en desgràcia per criticar el general Roderick. Acusat de no voler el seu poble, va morir feliç al sanatori de Santa Fas d'Alacant. El fantasma Fantomas Furtafils, habitant dels tèrbols paratges del repetidor. Heraldo Basualdo, locutor de Ràdio Mahoma Internacional, mort a Puntellón rodejat per haques i edils. Gendarme Margalló, expulsat del Partit Vengador per denunciar l'aca d'un concejal mal aparcada. A l'exili sembra arròs clandestí i el vent escot l'enllarg d'estraper-lo. Camarilla del Moro Musa, continuen vivint a Pego. Diuen que són els fundadors de la Gamba Musa, filar de rics. Moro Musa, altrament conegut per Abderramán Fernando Ali Mustafa Ben Musa, inventor de la sopa d'all, medalla al mèrit castrense, va morir l'any 1333 d'una engineta de pit, fill predilecte a títol pòstum. Roderick el Tremendo, general, conqueridor de terres musulmanes, president de 150 Montepíos, fallero major infantil de l'any 1201. Va conquerir Pego almenys 246 vegades, actualment emperador desconegut.